Avui us volem explicar el tema dels habitatges d'ús turístic que tenim a la ciutat. Actualment tenim uns 250 habitatges d'ús turístic a la ciutat i no podem donar llicències perquè tenim en vigor una moratòria. Per endreçar la qüestió dels habitatges d'ús turístic un cop acabi aquesta moratòria, que ja no la podem estendre més, hem aprovat un pla especial urbanístic que limita el número d'habitatges d'ús turístic que pot haver-hi a la ciutat, tant pel que fa a zones de la ciutat com pel que fa a barris, com illes de cases, com edificis també. És una limitació, una normativa bastant estricta que el que vol és compatibilitzar l'ús principal que ha de tenir un habitatge, que evidentment ha de ser habitacional, amb aquesta activitat econòmica, limitant el nombre total d'habitatges d'ús turístic a la ciutat a un 2,4% del número total d'habitatges i limitant per cada zona en funció del barri. Això el que fa és que en les zones on ja tenim habitatges d'ús turístic pràcticament no podrem donar més llicències i només en podrem donar en altres zones i quan es compleixin tots aquests condicionants. Des de Capgirem Vilanova CUP hem treballat amb aquesta proposta conjuntament amb la Regidoria d'Habitatge i la Regidoria d'Urbanisme perquè d'una proposta inicial que era molt més expansiva i que permetia molts més habitatges d'ús turístic a la ciutat, al final hem acabat amb aquesta proposta molt més restrictiva i molt més garantista del dret a l'habitatge.